Josep Terrassa, president de l'Associació Cultural Cap Vermell per justificar els crèdits. Bé, m'ha passat un poc amb el Suso, que quan he volgut m'he posat a escriure, no sortia massa llarg. I les properes setmanes m'he desligat amb articles que més o menys tot el que vosaltres heu sentit i vist en aquest resum de fotografies. Bé, el resum i la reflexió que fem per part de Cap Vermell. El Ball de Bot ha tingut en el passat segle XX dues bandes èpoques. La primera va ser la dècada abans de la Guerra Civil i la segona entre els anys 1970 i 1980. Enmig hi ha la llarga postguerra amb una escassa activitat cultural. Quan a principis de 1970 reviscolà el Ball de Bot, una de les primeres agrupacions a formar-se fou Aires Gavellins. Era l'any 1973. Deu anys més tard, a la setena trobada de Ball Mallorquín que s'ha celebrat a Espoldes, ja hi comparegueren 27 agrupacions. En aquell moment, Capdepera era l'únic poble de Mallorca que dins un mateix nucli de població tenia dues agrupacions, formades a partir de la iniciativa ciutadana. Aquí vull aclarir que altres pobles eren els ajuntaments que creaven escoles de ball. Cosa que, per exemple, va passar a Artac, va sortir després els Clavits i Castanyotes, també va passar a Sant Llorenç. I bé, una cosa curiosa és que si hi havia 23 agrupacions, de les 23, 8 estaven a Capdepera, a Artac, Sant Cervera i Sant Llorenç. O sigui, una tercera part era la zona de Llevant. Bé, i Capdepera era l'únic poble de Mallorca, la comèdia, que tenia dues agrupacions, Aires Gavellins i Castell de Capdepera. En aquell any, 1973, és la primera vegada que se presenta a Castell de Capdepera. A partir d'aquest fet, trec dues conclusions. La primera, que aleshores ja hi havia en el poble prou base cultural, ampla i preparada, amb nocions de música, de cant i de ball, per fer possible el que hi hagués dues agrupacions. I la segona és que enmig apareix un canvi generacional i hi ha dues concepcions diferents del ball. La primera agrupació, dirigida per en Francisca Tous, Alzina, etc., recollia el fruit d'un llarg recorregut iniciat l'any 1943 dins el col·lectiu parroquial d'Acció Catòlica. Una de les activitats que desenvoluparen dins d'Acció Catòlica fou recuperar balls tradicionals d'abans de la guerra, seguint el mestratge de l'home Joan Bequemoll de la Posada, un home que vivia aquest tipus de ball amb una gran passió. La Guerra Civil feu desaparèixer la majoria de les agrupacions illenques dedicades a promocionar el ball tradicional. El gran mèrit de Francisca Cetra ha estat enllaçar la tasca desenvolupada en aquella etapa anterior a la guerra amb la que s'inicia en els primers anys de la transició democràtica. Que això també és un fet. O sigui, abans de 1900... El primer que apareixen dins la transició democràtica 1969 és l'any dels soviètics. Abans hi ha un gran buit. I aquest gran buit, en Francisca ha estat a la seva agrupació que ha permès enllaçar el que havia ensenyat la Montjoan de la Posada, aquella primera etapa que iniciàvem amb la democràcia. Com deia, el gran mèrit ha estat enllaçar aquesta tasca desenvolupada en aquella etapa en la que s'inicià la transició democràtica. La concepció del Ball de Bot que serví per a la postguerra comença a ser revisada a la segona etapa, al principi de la democràcia. I això explica en gran mesura que l'any 1979, des de l'escola de Salzinà, sorgís una nova agrupació, inicialment anomenada Aplec de Gavellins, que representa una nova generació.
Les dues agrupacions, cadascuna amb el seu estil, han desenvolupat una gran activitat. Des del principi es preocuparen per recollir i crear un repertori propi, acudint a antigues agrupacions, com la de Saldes, Olla i Cavall de Mossa, o a significar personatges de l'àmbit de la música i del ball tradicional a la recerca del seu mestratge. En dues agrupacions han fet una gran promoció del ball de Botillon en el camp turístic, tant de les seves sortides fora de l'illa com de les actuacions realitzades a l'illa i també en els estius en els hotels del municipi. Les dues agrupacions han dedicat temps i esforços a la formació de noves promocions de balladors i de balladores. Des de fa quasi 20 anys organitzen classes de ball per a nens i nines dels centres i de banys, sense oblidar els assajos dels majors. També vull recordar que des del seu naixement han participat en les festes patronals, en esdeveniments culturals importants i també actes benèfics. Aires Gabellins ha passat per dues etapes. Els primers 20 anys, dirigida per la Francisca Tous, etc., i des de l'any 1993 per el Climent Crespo. L'agrupació a Plat de Gabellins passà l'any 1983 a anomenar-se Castell de Capdepera i sempre ha estat dirigida per l'Ignau Gómez Quintero. Aquests són els mèrits, a grans trets i sense entrar en particularitats, que la revista Cap Vermell considera que són mereixedors del premi d'aquest any. Moltes gràcies per la vostra assistència i la nostra felicitació a tots aquells que des de les agrupacions Aires Gabellins i Castell de Capdepera han treballat en la promoció del ball de bota d'aquest poble. Moltes gràcies.